Fa temps que el sector de l'entreteniment digital ha superat en volum de negoci el món del cinema i de la música plegats. Shigeru Miyamoto, un dels grans creadors del segle XX, acaba de ser nomenat Premi Príncep d'Astúries i cada dia milions de persones fan ús dels jocs en línia dins de la seva vida quotidiana. Les indústries culturals tradicionals, les de tota la vida, estan mirant el sector dels videojocs com una mena de taula de salvació. Ells han estat els únics que han aconseguit sortir-se'n, adaptant-se als nous temps i creant nous models de negoci. Està clar que això no és cap joc. L'esdeveniment mundial de referència d'oci interactiu és l'E3, que se celebra a Los Angeles. Des dels anys 80 ha estat el punt de trobada de tots els creadors i de la indústria dels videojocs. Cada any s'hi mouen més de 45.000 professionals, milions i milions d'euros d'inversió, gairebé un centenar de nous projectes de grans companyies i continua creixent. Avui aprofitarem la celebració d'aquest esdeveniment per fer una partida on posarem en joc les claus d'aquest sector. Nivell 3. El públic. Jugador clàssic versus tothom. El fenomen videojoc és cert que al principi era molt restringit a friquis i potser es considerava una cosa molt de nens, però ara mateix és un entreteniment universal com el cinema o la literatura. En principi, els videojocs va ser una cosa feta per nois i pensada per nois. I esperaven que s'incorporessin les noies, s'incorporés la gent gran, però tampoc hi havia una voluntat expressa. Jo crec que els primers que realment es pot dir que van fer un esforç manifest perquè incorporar nous públics va ser Nintendo, amb la Nintendo DS. Venga, salta. Salta, pequeño pony. Más uno. Vamos, definitor. Más uno. Ahora voy, ahora voy. Segur que hi ha una tendència cap al joc social i el que sí que ha fet és ampliar molt més el públic. Si abans el tipus de jugador i el mercat tenia un tamany, ara és molt més ampli, que és el que ha fet el joc social. De fet, ara hi ha moltes més dones i dones que abans no es pensaven mai jugar, que ara mateix amb el joc social estan jugant i jugant moltíssimes hores i de fet són les que també estan gastant-se part dels seus ingressos amb aquests jocs socials. No és el mateix un tipus de videojoc festiu que és fàcil compartir amb amics al voltant d'una pantalla, un videojoc de festa o un videojoc de karaoke. Hi ha també videojocs que està molt bé compartir amb els amics a través de la connexió d'internet, però també hi ha videojocs que continuen sent una experiència íntima, sobretot videojocs d'aventura o de terror, seguiran sent eminentment individuals. Jo crec que les empreses són conscients que han de mantenir la seva parròquia fidel, que són els hardcore, i a partir d'aquí anar ampliant i anar buscant nous clients. No crec que el que faci jocs, diguem, adreçats a hardcore ara vagi a canviar i es passi a fer només casual, però és la tendència del mercat. Anem a jocs bastant més casuals mantenint els altres. Abans, els videojocs de fa 15-10 anys es preocupaven molt menys de la gent que nosaltres. Nosaltres avui en dia tenim uns filtres molt clars a l'hora de dissenyar sobretot les primeres fases del joc i, per suposat, la jugabilitat. La millor combinació és aquella que te dona un joc fàcil de jugar però difícil de controlar del tot, perquè així fas que la gent que li podria tirar enrere la complexitat de la proposta, doncs entren i llavors els més hardcore, per dir-ho d'alguna manera, troben profunditat en el joc. Tu vas a buscar un públic, no és que hi hagi un públic ideal. Diguem que tu tens un joc, tu dius, aquí hi ha un mercat, aquí hi ha un grup de gent, de persones que poden ser, com tu dius, nens de 8 a 10 anys, i tu dius, posicionaré el meu projecte o el meu joc per a aquestes persones. No és que sigui una edat ideal o que hi hagi una edat que sigui millor o pitjor, depèn de tu em posis al teu producte. I have done questionable things. Ens agrada dir que fem els jocs que a nosaltres ens agradaria jugar.
Amb la qual cosa, això ja t'està donant una idea de quin tipus de públic va orientat al que fem. Per altra banda, és inevitable, quan tens inversions del volum que es mouen en el món del videojoc i amb el que costa no només desenvolupar, sinó posar un joc al mercat, has de fer un estudi, has de tenir una mínima idea de que la inversió serà rendible. Amb la qual cosa, doncs sí, ens preocupem bastant de saber qui pot arribar a comprar el nostre joc i en quina mesura la inversió es justifica. Treballem amb un equip de màrqueting que el que fa és mirar el mercat, què hi ha, què vol la gent, quin és el tipus de persona o de jugadors que voldran el teu producte i parlem amb nosaltres fem el joc. Llavors, hi ha una part d'informació que li fem cas, que diem, anem amb aquest públic, anem amb aquestes persones, ho farem d'aquesta forma, però també és cert que després hi ha la part d'intuïció. Al cap i a la fi, fer un videojoc és art. Èxit bonus 3, la història d'Enjoy App. Uns dels encarregats de desenvolupar jocs per a la Wii de Nintendo, responsables d'alguns dels jocs socials amb més èxit, són els Enjoy App. A pesar del seu nom en anglès, no els hem d'anar a buscar a Nova York, a Los Angeles o a Tòquio, sinó al barri de Sants. Enjoy App són una empresa petita. Són dos, en Julio i en Jorge. Són homes de poques paraules. Sí, no. Però de molts fets. I fruit del seu treball i talent, s'han convertit en uns dels desenvolupadors de jocs més importants per a Nintendo. Tant que des que el seu joc Football App va aparèixer a les botigues de la WiiWare, ha estat el número 1 en vendes a molts països de tot el món. Una demostració que per trobar el talent que triomfa lluny, de vegades només hem d'agafar el metro. Nivell 4. Noves narratives. Art versus entreteniment. Al llarg dels anys hem vist molts intents d'ajuntar entreteniment digital i narrativa. No només ens referim a adaptacions literàries com el videojoc d'Alicia al País de les Meravelles. Jocs d'aventures com Spec Ops: The Line, inspirat en El cor de les tenebres de Joseph Conrad. Well, I don't know. That was 6 months ago. O adaptacions de pel·lícules o sèries de culte com Game of Thrones. Reservoir Dogs. Me and Orange jumped in a car and Brown floored it. O El Soprano. Hey, give me a call sometime. Now there's a 3-car pile-up waiting to happen. Sinó a jocs digitals que ens expliquen històries i estableixen diàlegs amb l'espectador propis de la narrativa audiovisual. I caught the back way. Whatever you need, Angelo, just let me know. Had 3 nephews, but the only one who ever... Però els videojocs són art? No shit. Històricament, ja, per exemple, des del 1993, amb el cas del clàssic Myst, es parla del videojoc com a art, no? Com un nou art. I quan es parla d'això, normalment es parla de videojocs que tenen dues característiques, com és, d'una banda, un valor d'entreteniment i també, d'una altra banda, un valor expressiu, no? Molt fort. El cas de Myst, el 93, però després d'altres, com els videojocs de Fumito Ueda, com Ico, com Shadow of the Colossus. No té la mateixa llibertat qui crea un FIFA 12 que un videojoc independent. Però d'altra banda, dins de la gran indústria, és evident que no hi ha el mateix grau de llibertat en equips que treballen, per exemple, en una gran producció com el FIFA 12 o en una producció una mica més alternativa com podria ser Bayonetta. I would say that no, there's not total freedom in the digital release world. You still have to answer to your players and your consumer base in terms of meeting their expectations. It's just that you have a different boss than you do when dealing with publishers. iOS のサーフィンゲームはそうじゃ完全に独立してる。So I think going from movies to games ends up being easier because when you establish a character for a movie franchise, there's a lot tighter parameters for how that character should be developed, and it's not like all over the place. Like Batman's a very defined character. There's certain things that make you feel like Batman, and that helps you narrow your design focus.
when you're going from games to movies, I'm worried that stuff gets lost in translation as a result, but generally I find that going from movies to games is easier. Les diferències entre un mitjà i altre d'entrada, el que s'ha de dir, no? El més clar, el més evident, és la qüestió del potencial per la narrativa no lineal, en el cas dels videojocs, a l'hora d'explicar històries, i la linealitat d'altres mitjans de narrativa més tradicional, no? Novel·les, còmics. El que sí que és diferent, en el cas dels productes de l'entreteniment digital, els videojocs, és que aquesta actuació del públic és immediata, és a dir, el sistema narratiu i molt sovint el sistema simbòlic del joc ofereix respostes immediates a l'activitat del jugador. És a dir, ja no és un lector, ja no és un espectador, sinó que és un jugador. Tell them to fuck off. I don't take no requests, all right? Come on, man. They're busting my balls down there. Hey, Silvio said I could play what I want. That's what I'm doing. Actually, there's not that many differences. When establishing lore and history for a computer game, that's very, very similar to developing a history for a book and a comic book, and that's why I kind of like doing both.いや、もちろん今言ったようなのも一つのスタイルで、特に僕がやってきたさっき言ったようなファイナルファンタジーとかそのロストオデッセイみたいなゲームではその通りで映画とか小説みたいにして作られるし、やっぱり物語の中で何か成長していくっていうのは大事ですけど、ただそれはなんていうかな、一部のゲームでしかなくて。Que és molt interessant com la dinàmica de l'evolució d'un personatge en el videojoc pot estar molt determinada per qui juga. Per exemple, posem per cas un personatge famós de còmic i una possible adaptació al mitjà de videojoc, com podria ser Batman. Si centrem una adaptació amb accions o mecàniques de joc que tinguin a veure amb lluita amb enemics o també mecàniques de resolució de puzzles, com els videojocs del gènere d'aventura, probablement, si ens posem a analitzar-ho amb calma, trobarem alguna cosa a faltar. I és aquesta acció emblemàtica del personatge original de moure's entre les ombres, accions sigil·loses, utilitzar ganxos per pujar a les gàrgoles de l'edifici i ocultar-se una estona, després baixar sigil·losament sense ser descobert, atacar per l'esquena enemics. Tot això constituïa una mecànica de joc i era una mena de joc en si, de joc amb un interès, amb un valor d'entreteniment propi important i a més amb un sentit metafòric pel que fa a convertir una acció que hem vist en imatges moltes vegades en els còmics en un petit joc. I don't think that art should be the primary focus of any video game because games by their nature should be entertainment. But if you can weave in art and themes into a computer game, I think it